Un centre de majors que estava al carrer Sant Cayetano, que s'eixia l'aigua del quarto de bany, que estava en una finca antiga, que estava en humitats, i la gent major passava ahí les vesprades, i jo vaig pensar que no estaven en bones condicions. Per aquest motiu, la gran inversió de l'Ajuntament en aquests 4 anys en aquests centres municipals. I hem deixat uns centres municipals on poden estar a gust i on valga la pena vindre un rato, perquè és el millor que podem donar-los, oferir-los l'agraïment que durant tota la vida han treballat per aquest poble, doncs nosaltres tenim que tornar-li-lo en paraules de gratitud i també en millora de la seva qualitat de vida, no? En esta línia anem a construir la Casa del Major en el carrer Sant Cayetano i així tindrem 4 centres municipals de majors. Jo confio molt en ells, són els que ens ensenyen el valor de la democràcia i la necessitat i la importància d'anar a votar. I són els primers que van a votar i són els primers que donen aquest testimoni de democràcia i de voluntat de canviar les coses i canviar-les a millor. Got a man to stick it out and make a home from a rented house. Oh, oh, oh. And we'll collect the moments one by one. Tercera la familia que está saliendo Martina en el centro. Nena, estás muy guapa. Eres una estrella en algún partido. Una estrella. Tucked in the woods and out of sight. Talk to the neighbors and tip my cap on a little rug belly on my